Avui feia la inauguració del centre de distribució d'aliments gràcies al conveni que vam firmar amb Càritas. Gràcies a això ha estat possible obrir aquest centre amb aquest nou sistema d'entrega d'aliments, un sistema que va per punts. D'aquesta manera la gent s'endú els aliments que en realitat ell necessita. No, de vegades, quan donen les bosses d'aliments, potser posen coses que ells no solen emplear. I d'aquesta manera ells podran fer la compra a la seva medida. Sí, no. Deixa anar els que has empresonat injustament. Si dones el teu pa als que passen gana i satisfàs la fam dels indigents. Donam resposta més que una necessitat, perquè és vera que estava coberta gràcies a la feinada que feien des de serveis socials i des de Càritas, sinó que també ho feim d'una forma més, com he dit, més ordenada, més eficient, sobretot.